Aquesta és l'extraordinària història d'una partitura i el seu llegat. La trobaràs entre les runes d'aquest relat, vella i polsosa però plena de vida. Estigueu ben atents perquè d'històries tan curioses hi ha ben poques. La música, així com els contes populars, només està viva quan algú la interpreta, quan algú de veritat la sent, quan algú la crea. Trobadors, escriptors, o com en aquesta història contem, un compositor romàntic. Nascut a Ontinyent en una família benestant, durant la seva joventut feia constants viatges a València per aprendre música i composició. Lligava la seva passió per les partitures amb les idees i sentiments de llibertat. Malauradament, la barbàrie i l'absolutisme el feren deixar la seva benvolguda terra. Impotència, odi, desarrelament, deixa un país de terra despullada. I així, nu, fa marxa cap a França buscant exili. Allà, però, continua una carrera musical exitosa. Acadèmies, òperes, París, Londres, la fama, la memòria o la desmemòria, l'ocultació i l'oblit. Tot i això, just un segle després de la seva mort, Onofre Simó, un republicà marxant d'art i amant de la música, paisà del compositor, va decidir emprendre camí cap a París i recuperar les seves possibles pertenències. Amb tot, desitjava brindar-li un homenatge a la seva ciutat, al centenari de la seva mort. Aprofitant el viatge, els van dur una caixa de melons d'or, iniciant el que es convertiria en un pròsper negoci d'exportació, però això ja és altra història. Acomplit el seu propòsit a París, torna a Ontinyent amb ganes de celebrar l'homenatge, però per desgràcia esclata la Guerra Civil. Onofre s'allista a la milícia per a combatre el feixisme i marxa al front per a no tornar. Bombes, mort, repressió, la música i silència. Les arts tornen a la letàrgia. Miquel, fill menut d'Onofre i treballador del tèxtil, continua la lluita de son pare participant de ple en moviments sindicals i polítics després de la mort del dictador. Els anhels de llibertat permaneixen latents al cor dels vençuts. I és per això que una vegada més els guardes de la flama els toca prendre partit, fer sonar la partitura i difondre la seva essència. The mayor hides the crime rates, councilwoman hesitates, public gets irate, but forgets to vote dates, weatherman complaining, predicted sun it's raining, everyone's protesting. Runes, enderrocs, generacions que es desmoronen i vides noves que comencen. En el més fons de l'oblit, encara queda lloc per albergar esperança. Interpretar, sentir, crear. Música, passió, llibertat, vivències esperant a ser conquerides. Notes de la vida que ens mantenen vius.